El nom de perfum prové del llatí perfumare, que vol dir per produir fum, i feia referència a la substància aromàtica que desprenia un fum fragrant en ésser cremat. Actualment, la paraula perfum es refereix a un líquid aromàtic que usa una persona per desprendre una olor agradable. El perfum és una mescla de substàncies aromàtiques, podent ser olis essencials naturals o essències sintètiques, un dissolvent, en la majoria de casos l'alcohol, i un fixador, utilitzat per proporcionar un agradable i durador aroma al cos humà. La composició química dels olis és variada, sovint tanquen hidrocarburs i un compost oxigenat. La major part de les essències ja existeixen completament formades en la planta, però altres no preexisteixen, sinó que es formen per l'acció de l'aigua sobre determinades parts del vegetal i es combinen certs elements que es formen en les cèl·lules i determinen la formació de l'essència. Per obtenir els olis essencials, hem de tenir en compte els següents mètodes. Aquest mètode és el més emprat especialment per a flors, plantes i herbes. Es basa en l'acció del vapor de l'aigua que arrossega l'essència de la planta i la transporta en un recipient. Aquest altre mètode és molt convenient en la sidra, la taronja i la bergamota. Quan el fruit és abundant, s'esprem per recollir l'oli. El procediment extractiu de dissolució serveix per a certes flors delicades. Consisteix en impregnar les substàncies aromàtiques en greix i després extreure l'oli olorós amb alcohol. Aquest últim consisteix en col·locar les flors en unes grans calderes, mantenint-les submergides per tal que deixin anar l'olor. Hi ha diferents tipus de perfums, segons la seva intensitat aromàtica. En primer lloc, el perfum, que és la forma més concentrada i conté entre el 15 i el 45% d'essència aromàtica. En segon lloc, l'aigua de perfum, amb una concentració d'aproximadament el 15%. A continuació, l'aigua de bany, amb una concentració del 10%. L'aigua de colònia, amb la mateixa concentració que l'anterior. I per últim, els plats perfums, amb aproximadament un 9% de concentrats. Com més concentració d'olis essencials conté un perfum, més durarà la seva olor, perquè el petit percentatge d'alcohol de la mescla s'evaporarà ràpidament, ja que és molt més volàtil. Així, sobre la pell es quedaran els olis essencials que es dissipen gradualment durant diverses hores. Els perfums són un exemple més de com la química intervé en la nostra vida quotidiana i millora tant la nostra qualitat de vida com la nostra imatge davant dels altres.